consideres totalment imprescindible fer com una estratègia de posicionament natural de tema de SEO. Sí, és a dir, en aquest cas sí que més enllà de si fas una campanya o no fas una campanya amb els buscadors i amb eines com AdWords o coses similars a aquestes, jo crec que el posicionament natural és imprescindible, perquè sí que realment aquí sí que es demostra que tu quan poses les paraules claus en el buscador, si estàs a la segona pàgina, jo no dic a la tercera o la quarta, si estàs a la segona pàgina del Google, per exemple, si parlem d'aquest buscador, és molt probable que ja ningú et vegi. Per tant, la visibilitat de ser el primer, ser el segon o el tercer en un llistat de recursos per un tema determinat jo crec que és fonamental.